La volta al món a peu, dia 241, últim dia de la meva travessa íntegrament a peu abans d'agafar un avió d'aquí 4 dies, el dia 31. No, 3 dies. Avui és dia 28 de juliol i avui us explicaré el que faré els propers dies. Us explicaré alguna cosa de Tbilisi, ens aproparem a Tbilisi per les muntanyes, que són maques, veurem la vista. I gaudirem de l'últim dia de poder dir-li a la gent he vingut des de Barcelona fins aquí caminant. Matí genial, sense sol perquè tenim núvols allà, encara millor, si no m'estaria fregint. I no ha vingut ningú a molestar-me aquesta nit, cosa que s'agraeix. Geòrgia molt tranquil per acampar, Pots acampar on vulguis, tu. Ningú et dirà res. Recullo. Les 9:15, 6 quilòmetres caminats, queden uns 17 fins al meu hotel a Tbilisi. Aquí tenim una espècie de bakery posada a la Google, que és forn de pa. A veure si tenen lavabo, que és el que ara més m'interessa, no pas que facin bon cafè i bons dolços. Doncs em passa igual que ahir, que el Google posava que estava obert i això té les finestres obertes i no hi ha res. I no, sembla que no podré prendre res, però veig aquí algunes portetes. No sé si alguna serà de lavabo. Seria molt de morro, no, colar-me? Jo crec que sí. Bé, segueixo i ja està. Fa 2 dies vaig pujar el meu primer vídeo sense el micròfon, sinó fent servir el micròfon del mòbil, i em veu dir que als comentaris que s'escoltava perfecte, no sé què. Jo no sé com escolteu els vídeos, si amb un zapatófono o amb l'auricular, amb el volum del mòbil, però si ho escoltes amb auriculars o a la tele, el so és molt pitjor. Se senten els cotxes passar molt més, la meva veu se sent pitjor, en fi, no sé. Però avui en principi tornaré a comprar els micròfons. A veure aquí, hi ha una porta oberta, sembla més cerveseria que una altra cosa, però bueno. Hello. Hola, hola. Bueno, molt guapo el lloc. Tenen la porta oberta. Està il·luminat. Però no hi ha ningú. Ningú respon. I res. Un clàssic de Geòrgia, Tot el tema de serveis és així, l'atenció és bastant deficient. Doncs al final he hagut d'anar a l'Spar, que fan cafè prou decent, cappuccino sense sucre, important, que encara estic complint el repte, i una espècie de triangle amb una espècie de paté al mig no m'acaba d'agradar. Aquest paté el tenen a diversos llocs de Geòrgia, és molt insípid, millor de formatge, però mira, no he pogut comunicar-me amb la venedora per saber què tenia. Ui, que bé, m'han deixat anar al lavabo aquesta benzinera, m'he tret un pes de sobre, Quan camines, a vegades em fan preguntes tipus, ostres, no has canviat el sentit de la vida, no trobes que no sé, quines reflexions has fet passant tant temps sol? La veritat és que quan estàs caminant i fent travesses no penses en aquestes coses. El que penses sobretot és en el dia a dia, en sobreviure, coses més bàsiques. Trobar un lavabo, anar a fer-ho a la muntanya, menjar, beure, on hi ha l'aigua, saps? No són preguntes molt filosòfiques, les que et fas. Ostres, mireu, les restes d'una pell de serp. Que fort, Mireu, és una pell de serp, I jo la conec, aquesta espècie, És la Mangerus communis. Veieu, Això és el que deixa la serp quan... Sí, heavy, Mangerus communis georgianis.
he deixat la carretera i toca camí ja fins a Tbilisi. Molt millor, molt més tranquil. Bueno, què faré? Què faré els propers dies? Per cert, amb aquest micròfon es nota molt quan camino, se senten les passes. Llavors intentaré caminar fluixet perquè m'escolteu bé. Què faré a Tbilisi aquests dies? Bueno, en primer lloc, entrevistar a un català sense fronteres. Com ja sabeu, un dels reptes és intentar entrevistar un català que visqui a cada país pels que passo i ja n'he localitzat un i li faré una entrevista i pujaré el vídeo. Després m'afaitaré i em tallaré el cabell, que ja toca. Ho volia fer abans, però a Kutaisi no vaig trobar cap lloc obert, així que em vingués de camí i no hagués de perdre molt de temps. He d'anar a buscar, comprar els micròfons. He d'enviar les postals, comprar-les, comprar els segells, escriure-les, imprimir les etiquetes, enganxar-les i enviar. He de fer tota la feina encara. I aquí a Geòrgia són cares. Ja vaig preguntar a una oficina de correus i són 2 euros amb 16, crec, o 2 euros i poc. Són les més cares de la volta al món a peu. Té d'aixonsis, la cosa, que el país més barat pel que vaig siguin les postals més cares, tu. Bueno, és el que hi ha. He de començar a tramitar el visat de Tajikistan o, com a mínim, informar-me de com fer-ho a l'ambaixada de Tashkent, si no ho faig online. He de començar, bueno, ja he estat informant-me, però he de ficar-me bé amb això. El mateix amb el visat de Pakistan, encara que aquest el puc gestionar una mica més tard. Un cop tingui el visat per Tajikistan, he de demanar el permís per el Pamir. Això també potser no ho he de fer ara, però he de començar a veure com es fa. Es necessita un permís especial per anar per aquella zona. He de trobar-me amb 2 catalans que estan de turisme per aquí. Un vol fer un cafè amb mi, ok? I l'altre em porta uns mitjons del Decathlon. Bueno, si me'l trobo ja us explicaré. He de rebre el sac DHL, com sabeu. Ara m'ha arribat un parell de SMS de duanes de Geòrgia per gestionar-ho i en principi demà arriba. A veure si és veritat. He de fer un vídeo una mica amb les gestions, vull fer un vídeo una mica amb la logística, les gestions, de tot plegat. No sé si explicar la història de Tbilisi una mica o explicar-la avui, encara ho he de decidir. Què més? He de fer un directe. Mira, hi haurà directe el dia 30 a les 7 de la tarda. De 7 a 9, vostres, que per mi són de 9 a 11, doncs hi haurà directe. No ho faig més tard perquè jo el dia següent he d'agafar l'avió cap a Uzbekistan. Llavors tampoc me'n puc anar a dormir a les tantes, saps? Llavors, dia 30, a les 7 de la tarda, ho anunciaré igualment a les xarxes i tot plegat, directe, especial, he arribat fins aquí a peu. Després he de fer un reel especial dient, doncs, explicant que he arribat fins aquí a peu i que el que serà la meva ruta a Àsia. Ho he d'explicar a Instagram. Bueno, això és un tema de les beques propulsió, que s'acaben aquest 31 de juliol, és a dir, d'aquí 4 dies. I, com baixa això, mireu. I, bueno, les beques propulsió, a part dels diners que m'han donat a mi, hi ha una sèrie de diners, 800 euros, no és poc, que s'han de dedicar a publicitat a les xarxes socials. Potser algú m'heu descobert amb algun anunci que ha sortit a l'Instagram. Que consti que jo no he fet cap anunci a YouTube. Totes les visites que veieu al YouTube són reals, són orgàniques. Els vídeos a Instagram, en canvi, hi ha alguns que he pagat perquè tinguin més reproduccions. Perquè era obligatori a les beques, Llavors, em queden encara... em queda cada uns 200 i pico euros o 300 per pagar, d'acord? I he de fer un reel i potenciar-ho perquè la gent em segueixi, no? I una cosa més he de fer, però deixeu-me que baixi això, perquè rellisca i és molt empinat. Ja està. No m'he caigut. Doncs mira, l'última cosa que he de fer té relació amb això. Les sabatilles. Porto 7 mesos més fent servir les Icebook Sharp, diversos models, i malauradament, momentàniament, com a mínim, aquí acaba la col·laboració, no per res, sinó una mica per culpa meva, perquè no els hi vaig dir, ei, ja toca canviar les sabatilles i a veure si me les podeu enviar. Ho he pensat massa tard i, no he pensat en el temps de
que cal per enviar les sabatilles des de Catalunya fins a Geòrgia, passar aduanes, no sé què. I bueno, també podria haver demanat a algú que les recollís i que me les fes portar. Bueno, total, no hi he pensat. Llavors, doncs jo faria servir, seguiria fent servir les Icebook Jar, però mira, ha passat això i m'hauré de comprar unes noves. I en relació a això, m'acabo de trobar un home a la carretera que anava fent running i he dit, hey, wait, espera. One question, do you speak English? I li he preguntat on podia trobar sabatilles, com les seves. Perquè ell portava unes sabatilles molt guapes, unes Hoka, o Hoka, que són les bones. No sé si em compraria aquestes, però vull dir que són marca bona, saps? Jo necessito unes sabatilles que estiguin bé, saps? Bueno, doncs per què li he preguntat i no he buscat directament al Google? Doncs perquè quan vaig estar a Tbilisi, ara fa una setmana i escaig, ja vaig estar mirant botigues esportives per comprar uns mitjons i vaig trobar que hi havia molt poca cosa. Molt poca selecció. Llavors li he preguntat i gràcies a que li he preguntat a aquest home m'ha dit, mira, als voltants del Dinamo Arena, que és un estadi de futbol que hi ha a Tbilisi, hi ha un munt de botigues d'esport. I sí, mira, n'hi ha moltíssimes. I fins i tot m'ha dit, n'hi ha una que venen sabatilles de segona mà que estan com noves per 150 gels. 150 laris georgians. Això és molt poc. Això són 50 euros. Bueno, no sé si em compraré les de segona mà o les de primera mà, però molt guai saber-ho. I a més tenen el meu número, perquè jo gasto una barca considerable. D'Icebook gasto un 46 i de Salomon, que és una marca que talla petit, gasto un 46 2/3. Primer cim de la volta al món a peu, no m'esperava que fos aquí. No havia ni mirat. No és molt èpic, però bueno, té un vèrtex geodèsic, per tant és un cim. És un cim. Mireu, està escrit en rus i té el número 185. A més té una bandera, té això. Primer cim de la volta al món a peu. No té vistes, eh? Seguim. Barcelona, Tbilisi, a peu i en 8 mesos. 6.300 o 6.200 i pico quilòmetres, 241 dies i 11 països, crec. Bueno, al proper vídeo us faig el resum, val? Primer de tot, abans de fer el resum del dia, test Clean and Iron. Aquesta habitació. He agafat aquesta habitació perquè no era la més barata, ni tampoc era la millor, però era la que ens van acceptar poder rebre el paquet de DHL que he de rebre del sac de dormir.
Bueno, la primera part del test seria pols. Pols, malament, mireu. Aquesta taula, no sé si es veu, està ple de pols. I una cosa que m'agrada d'aquesta habitació és que tenen un air fryer. Cosa que no havia vist mai en una habitació d'hotel. Està molt bé, però clar, però mireu quina pols, tio. És que, com pots... No sé, tio, és lamentable, no? Li dono un 3. Suspès, però no és un 0, perquè, bueno, jo estic caminant i al terra els peus no me'ls embruto de pols, com a mínim. Part 2 del test. El lavabo. Malament, també. No hi ha molta brutícia així general, però les juntes estan fatal. M'he dutxat, ja. Ara està una mica així. Jo què sé, es veu, no? Aquí. Algunes taques de calç... No. Un 4, al lavabo, un 4. I la part 3 del test és a veure els llençols, a veure si hi ha algun pèl. A veure... No veig cap pèl, Vinga. Oh, sí, mira. Aquí n'hi ha un. Però és molt poc. Ah, no, sí que és un pèl, Un 4. Per tant, 4 més 4 més 3 dividit entre 3, això què és? Un 3,75? Bastant suspens. Val, doncs res, tu. Avui 20 i pico quilòmetres. No he parlat amb ningú, de moment, perquè ara després aniré a parlar amb un català. Farem una cerveseta després per la nit. I hi ha un altre, amb 2 catalans. Un que em ve portar uns mitjons, com us he dit abans. Què més? Res, de diners. Bueno, diners crec que 10 euros, amb el gelat i alguna cosa altra que m'he comprat. I aquesta habitació m'ha costat 25 euros per nit. Són uns 75 euros, més o menys. 180 laris. Crec que és una mica menys, 70 euros, no sé, alguna cosa així. Gastaré bastant més els propers dies, per tant ja us ho diré. I ja està, un cafè i un refresc, per fi. Trobava a faltar el sucre, oi tant. Bueno, tu, Geòrgia, top 3 de Geòrgia, no? Encara queden uns dies per sortir d'aquest país, però ja podem fer el top 3. El pitjor els gossos, vale? El pitjor els gossos i les comoditats que tenen alguns allotjaments que són una mica limitades. Però el millor seria top 3, els preus. Els preus pels georgians no són barats, això sempre ho hem de dir, ho hem de tenir en compte, val? Però per nosaltres, doncs, home, està molt bé. Geòrgia es viatja econòmicament, si ets europeu. Què més? Top 2, el menjar. El menjar georgià potser et diria que és el millor de tota la volta al món a peu, però el poso en segon lloc perquè sí que hi ha alguns locals que et donen un menjar que està regular, saps? Si vas als llocs que està bé, menges increïble. Però no a tot arreu es menja superbé, crec que m'explico, no? Hi ha països on a tot arreu cuinen bé, no? Per exemple, a Grècia diria que no vaig menjar malament en cap moment. Però bueno, menjar georgià molt bo. I top 1, home, evidentment, els paisatges, les muntanyes, els boscos, la natura, en general, les muntanyes, increïble. Els paisatges han sigut el punt número 1. I bona mostra d'això és que hem fet el rècord de desnivell, és a dir, els dies de més desnivell de la volta al món a peu, acumulat, positiu, han sigut aquí a Geòrgia. Això us ensenyaré les estadístiques que ensenyaré el proper dia, però sí, han sigut aquí. Ha sigut dur, per tant, però m'ho imaginava pitjor en el sentit de calor, Jo l'any passat, quan vaig estar aquí a Geòrgia, a les muntanyes no, però aquí a Tbilisi, a cotes més baixes, feia una calor molt brutal. I la veritat és que fa calor, sí, fa calor, però no és una cosa que et mors. Per tant, estic tenint bastanta sort en la meteo a la volta al món a peu. Diria que molta. M'ha plogut molt poc, ha fet calor però no exagerat. A veure com més ara a Centràsia. He mirat les temperatures i pot ser bastant brutal. Doncs això és tot, senyors. Aquí arriba la meva aventura íntegrament a peu. A partir d'ara ja sabeu que agafaré un avió i continuarem i tal. Ens veiem al proper vídeo. Salut!